Aquella nit vam navegar entre 7 i 8 hores, amb un corrent que feia més de 4 milles per hora. Vam pescar i parlar, i de tant en tant preníem un bany per tal de no adormir-nos. Ni tan sols teníem ganes de parlar alt, i gairebé no reiem mai, més aviat reiem per sota el nas. Cada nit passàvem per pobles, alguns situats als faldars foscos de les carenes. A la cinquena nit vam passar per Sant Lluís, i allò semblà com el món sencer encès. A Sant Petersburg, la gent deia que hi vivien 20 o 30 mil persones a Sant Lluís, però no ho vaig creure fins que no vaig veure aquell devessall fantàstic de llum a les dues d'aquella plàcida matinada. No se sentia cap soroll. Tothom dormia. Aquelles nits jo tenia el costum de baixar a terra pels vols de les 10 a qualsevol poblet a comprar 10 o 15 cèntims de menjar, cansalada o el que fos, i a vegades pispava un pollastre que no es trobava bé penjat al pal del galliner i me l'emportava. El pare sempre deia: agafa un pollastre sempre que en tinguis l'oportunitat, perquè si tu no el vols, sempre trobaràs algú que sí, i una bona acció mai no s'oblida. Mai no havia vist que el pare no volgués el pollastre, però això és el que deia. Els matins, abans de trenc d'alba, m'esquillava els camps de blat de moro i m'enllevava una síndria, un meló o una carbassa o blat de moro tendre o coses semblants. El pare sempre deia que no era cap mal manllevar coses si tenies intenció de pagar-les un dia o altre. Capítol 2. El vescomte bandoler. I tu, ocell de foc, comença a pensar on vols parar-te a menjar una mica. Prepara el sacotell del pa i el llard. El porta a la soldadera, jo en tinc prou amb el llaüt. No fora millor que esperéssim arribar als dos castells per dinar? Potser els senyors ens convidarien a la taula, almenys a vos i a mi, i els altres a la cuina, com abans d'ahir va fer el vescomte de Peguera. Al vescomte de Peguera li agrada la conversa alegre mentre dura l'àpat, i com que els nobles que l'acompanyen són uns enzes que no saben treure's les paraules de la boca, és per aquest motiu que ens va convidar? I també perquè li alabéssim públicament el seu menjar i la seva generositat, i per gaudir del nostre cant a la sobretaula. Bé li devien agradar les cançons que li vam dedicar, perquè us va oferir un gipó de brocat adornats amb pells d'alumini. Més m'hauria estimat de regal un bon cavall, potser a Roca Blanca o a Roca Bruna. Altre cop, el silenci del cec. El que no entenc és per què abans de començar el tiberi, abans que el vescomte i els seus vassalls ens acceptessin a taula, quan la vescomtessa us va demanar quines naves ens porteu i vos vau contestar amb els romans del nostre rei en Jaume, en acabar, el vescomte us va dir: penseu, cec de Cabrera, que quan el nostre rei infant tingui edat per brandar una espasa, ajudarà els vostres amics del vescomtat de Tolosa a salvar-se del foc? Què volia dir amb això el vescomte? El cec esperant sec, però no va dir res. Jo vaig insistir perquè em pensava que estava a punt d'obrir la porta dels misteris.